El pati del Palau ha acollit la primera festa de l'escola pública organitzada per l'Assemblea Groga. La plaça s'ha tenyit de molts colors, on ha destacat el groc del col·lectiu que defensa l'educació, que ha estat i és fruit de l'esforç de tota la societat. Centenars de persones, grans i petits, han volgut dir en veu alta que l'escola pública té molt nivell i molta qualitat. Des de l'Assemblea Groga havíem estat treballant temes de mobilitzacions contra la LOMCE, pel tema d'evitar tancaments de P3-us, i aquest any doncs, vam decidir que també teníem moltes coses a celebrar de la qualitat de l'ensenyament públic i vam decidir fer una festa per reivindicar aquests valors i la qualitat que té l'escola pública a Molins de Rei, posar-la en valor. Sí. A la cita hi ha estat presents les colles de foc molinenques i altres entitats. Els més petits han pogut pintar-se la cara mentre escoltaven el grup d'animació. La música ha anat a càrrec de la formació molinenca amb Bau Catonàvia, que no ha parat de fer ballar i ballar. Des de l'Assemblea Groga manifesten que cal lluitar per defensar l'escola pública i que l'administració s'ha de mullar encara més del que es mulla. Bueno, ens manca, sobretot, a vegades, cert suport institucional. Per això també vam presentar una moció a l'Ajuntament que es va aprovar per unanimitat i que ha fet que per primera vegada també l'Ajuntament de Molins de Rei ha fet una campanya institucional de suport a l'escola pública. I bé, el que manca, doncs, a vegades sí que el govern ens han retallat els nostres drets en tot, no? En sanitat, en educació, en drets laborals, però si ens organitzem i treballem, doncs ho revertirem. I ja estem revertint les retallades en educació. I a més també hem de dir que, i això amb els professors, per una banda és veritat que hem tingut retallades, però d'alguna manera el propi professorat i el personal li ha sabut donar la volta i s'ha mantingut la qualitat de l'ensenyament públic. Sí que hem estat afectats, però la qualitat és alta i nosaltres triem la pública. L'organització ha instal·lat una barra per recollir fons per fer possible que aquestes iniciatives no morin. També s'han venut samarretes de defensa de l'escola pública i els seus valors. Durant aquests anys de fortes retallades, la qualitat educativa no ha decaigut gràcies a l'esforç de les comunitats educatives. Podem estar molt contents, no ara, sinó des de fa molts anys, de la participació de les famílies a les escoles. I els mestres, a veure, sempre o qualsevol persona davant d'una de les dificultats es creix. I això també ha arribat a nosaltres com a professionals, no? L'escola la tirarem endavant, entre tots, mestres, nens i pares. Ja fa 3 anys que l'Assemblea Groga s'ha tornat a reactivar a la nostra vila. Des de l'escenari han destacat que s'ha fet un vídeo que es pot veure a les xarxes socials i que té el títol de Creix amb la Pública. També han animat a que la gent participi de les reunions que es celebren el tercer dijous de cada mes a l'escola Pont de la Cadena. Des de l'Assemblea Groga ens avancen el proper objectiu. El que hauríem de lluitar aquí a Molins de Rei és per baixar les ràtios de les aules, sobretot a les aules d'infantil i si pot ser també a les de primària, no? És un fet que estaria molt bé que totes es quedessin, per exemple, a 20 en lloc de 25, perquè es nota molt, 5 alumnes per aula i més en les edats més petites. És una de les reivindicacions que potser voldríem aconseguir. La primera festa de l'escola pública ha estat un èxit, amb la participació de centenars de persones i famílies. Han dit sí a l'educació pública i han dit sí a lluitar per defensar-la.